Bona tarda. Se'm sent bé? Sí? Bona tarda. Bé, si us sembla, anem començant amb puntualitat japonesa. Soc la Carme Feliu, la coordinadora del cicle que estem fent de On Nade la dona al Japó, que vam començar la setmana passada amb una sessió meva que era una panoràmica del paper de la dona al llarg dels temps. Avui tinc amb mi la doctora Montserrat Crespín. La Montse Crespín és doctora en filosofia per la Universitat de Barcelona, és professora allà, també professora, pel que heu comentat ara, d'una assignatura que és Pensament japonès, molt interessant, i també està el grup de recerca ADUC, Centre de Recerca en Teoria, Gènere, Sexualitat de la Universitat de Barcelona. És doctora en filosofia per la mateixa institució i va ser becària de la Japan Foundation en l'International Research Center for Japanese Studies a Nichibunken, a Kyoto, al Japó. No se sent? No gaire? Perdoneu, ara sí, ja em sap greu, Bé, més o menys ja es deu haver sentit. Llavors, el seu interès en la investigació, en la recerca, es focalitza en l'estudi de la història de les idees en el període modern i contemporani al Japó, amb especial èmfasi en la filosofia de la consciència i la subjectivitat en l'obra de Nishida Kitaro, qüestions de filosofia social i política, a més de l'estudi de moviments feministes en el context de l'est asiàtic en relació i confrontat amb els moviments europeus. És autora de diversos estudis i publicats en revistes científiques i de llibres, com ara el que tinc avui aquí, Feminismo e Identidades, de Género en Japón, un llibre que és interessantíssim i us recomano moltíssim si us interessa aquest tema, que a més té una foto de portada que em sembla fantàstica, Montse, de les primeres persones japoneses, dones japoneses votant al Japó. Any 23, any 23. Any 23, exacte, any 23, sí. Fixeu-vos amb els homes, després us podeu apropar perquè la mirada de sorpresa d'ells diu també moltíssim. Exacte, també diu molt, sí. Doncs bé, i també finalment és membre de la xarxa d'ex-becaris d'estudis i programes al Japó, de Catalunya, València i Balears. I res més, Montse, endavant quan vulguis, i moltes gràcies per ser aquí i benvinguda. Gràcies a vosaltres. En fi, primerament donar-vos les gràcies, Carme, per l'amabilitat. És un plaer ser-hi aquesta tarda i trobar-me a persones que teniu aquest interès per la cultura japonesa, pel pensament japonès i també pels moviments feministes i vindicatius al Japó. I naturalment donar les gràcies a l'Ajuntament de Girona per la seva confiança en aquest cicle i per donar-nos un espai que no és tan habitual, doncs encara hem de fer moltíssim per aproximar-nos al Japó, la cultura japonesa, però també trobar en aquest apropament que és molt més el que tenim en comú que no pas el que ens diferencia. I amb això comencem, amb la qüestió que farem una miqueta, un recorregut molt senzill també per el temps que tenim, però que espero que almenys us desperti la curiositat per aquests moviments feministes i vindicatius al Japó. I primerament, una qüestió important, el feminisme és un internacionalisme. I per què dic això i per què hem de posar en aquest contrast? Penseu que va ser la Clara Zetkin, nascuda l'any 1857 i va morir l'any 1933, qui va proposar davant la segona conferència internacional de dones socialistes, celebrada a Copenhagen el 1910, que es fes la commemoració del Dia de la Dona Treballadora. I això ho feia en aquell moment per, entre altres coses, donar suport a la causa sufragista arreu del món. Ja trobem aquest internacionalisme. I en aquest cas, aquell moment encara, en 1910, la data encara no era l'actual, el nostre 8 de març, ni estava plenament institucionalitzada precisament a nivell mundial. La data actual, fixeu-vos, es prefigura en plena Primera Guerra Mundial i es fa a Rússia, i ho fan les dones. És en aquest país, a Rússia, el 8 de març de 1917, quan es produeixen les manifestacions àmpliament liderades per dones del Dia Internacional de la Dona a la capital imperial Petrograd, Sant Petersburg. Aquesta dita revolució de febrer, per la diferència del calendari, concluiria amb l'abdicació del tsar i la tensió entre dos governs, d'una banda, el provisional i el soviet, fins a forjar-se la definitiva revolució bolxevic d'octubre del mateix any. Fixeu-vos
que al Japó serà l'any 1921 quan tenim la fundació del que és la Societat de l'Ona Vermella o Roja, Sekirankai, amb dones com Sakai Magara, Hashiura Haruko, Kutsumi Fusako, Yamakawa Kikue o Itonoe. I elles el que fan és alçar la veu i la seva presència. Protestarien, fixeu-vos, reivindicant la igualtat i també la pau en un país aleshores esquitxat per guerres consecutives. La guerra russo-japonesa, l'any 1904-1905, la Primera Guerra Mundial, 1914-1918. L'any 1923 tenim que hem de situar la societat del 8è dia, Yoka-kai, i que recordàvem això amb el seu nom, el 8è dia, la celebració del 8 de març. Si mirem el nostre país, fixeu-vos que és fins al 8 de març de 1936 quan els partits del Front Popular van organitzar en una plaça de toros una celebració a Madrid, a la plaça de toros de Madrid, una celebració en homenatge a les dones. I us convido a que feu un dia una cerca a Google i mireu, busqueu la revista Mundo Gráfico i mireu el número de l'11 de març de 1936, on entre d'altres coses es feia el següent ròtol: el crepuscle del sexe fort. Les dones abans eren mestresses a la llar, deia al diari, ara ho són també al carrer. Si el Japó va haver d'esperar després de la Guerra del Pacífic fins a l'any 1947 per commemorar lliurement el dia, aquest 8 de març, a Espanya ja sabem que vam haver d'esperar fins a l'any 1978. Al marge d'aquestes dates i d'aquesta connexió que dèiem, d'aquest internacionalisme, les actuals celebracions als dos països, a les nostres societats, també signifiquen que després de temps arrabassats a la igualtat i la llibertat dels seus ciutadans a causa dels conflictes, doncs ara mateix són nacions plenament democràtiques en què les paraules de les dones ni són silents ni poden silenciar-se. Les dones japoneses han estat rellevants sempre, ja que no es pot deslligar la història del país ni del món d'aquesta meitat de la humanitat. Ho dic per quan a vegades es pregunta quin és el rol, quina és la significació, doncs sempre ha estat allà. I un dels afluents de la seva empremta, de la seva tintura indeleble, és evidentment també la seva aportació intel·lectual, la seva aportació literària. Pensem per exemple, segurament podeu situar que les arrels de la literatura escrita per dones es deriven del xamanisme i l'oralitat, en gran part precisament de les dones. I amb el pas del temps es va revolucionar la narrativa, no només japonesa sinó mundial, per exemple amb genis com la Murasaki Shikibu i el seu Genji Monogatari, que juntament amb moltes altres el que fa és fertilitzar un terreny literari que arriba fins als nostres dies. Si mirem a la contemporaneitat, o si voleu modernitat, contemporaneitat, i ens fixem el que passa en el temps transicional de Meiji, 1868 en endavant, el Japó modern, contemporani, no s'entén sense la intervenció activa, intel·lectual i literària i filosòfica i creativa i artística de tota una sèrie de dones, en el nostre cas per parlar del feminisme, de pensadores que van cultivar alhora tant l'assaig com la narració com la poesia, sense adherir-se ni quedar-se encasellades en una precondició de dones, sinó tractant tots els temes que la seva imaginació o que les seves vindicacions els envenyien. Ja trobem pluralitat de veus i d'enfocaments. Algunes d'aquestes dones parlarem més endavant: Yosano Akiko, Hiratsuka Raisho, Yamakawa Kikue, per esmentar-ne només unes quantes que són, per exemple, accessibles en traduccions tant al català, en el cas de la Yosano Akiko, en temes de poesia, com al castellà amb textos filosòfics, en el cas també de Yosano, de Hiratsuka o de Yamakawa.
Són moltes per tant, les facetes de qualsevol dona i que reflecteixen, en aquest cas, en els escrits i l'expressió filosòfica i literària també de les dones japoneses. Avui ja no és possible, ni amb les escriptores, ni amb les intel·lectuals, ni amb les filòsofes, tancar-les amb l'estret marge del que és la categoria habitualment coneguda com estil d'escriptura femení, sí? El Joryu Sakka. Ja no és possible només fer aquest tancament, sinó que en aquest cas aquesta categorització, que diguem és genèrica en el sentit d'interpel·lar o portar-nos cap a un gènere, sí? És quelcom que posem a posteriori. Així mateix, com assenyala en aquest cas la Rebecca Copeland, parlant de l'actual notorietat de les escriptores japoneses, ara hi ha una moda per moltes escriptores japoneses, però això és també extrapolable al que és el pensament i les filòsofes. Ens deia el següent, i teniu aquí la cita que passo tot seguit a fer la lectura. Diu, no significa que s'hagin eliminat les diferències de gènere en l'àmbit literari o de fet que s'hagin d'eliminar. És possible, ens diu, que les dones i els homes no escriguin de manera diferent, però se'ls llegeix de manera diferent. Les pràctiques de màrqueting, les categoritzacions estàndard i fins i tot la col·locació de les obres a les prestatgeries de les llibreries determinen la consciència que tenen els lectors, que tenim com a lectors, sobre el gènere d'un escriptor, de la mateixa manera que fan que els lectors prestin atenció a la raça, l'ètnia i la primera llengua de l'escriptor. Amb aquesta consciència venen una sèrie d'expectatives sobre la manera com escriu un escriptor i el tema de la seva obra. En gran mesura, encara esperem que les escriptores escriguin sobre la família, que superin les barreres socials i que produeixin retrats íntims d'experiències femenines encarnades. Tot i que és francament molt difícil trencar amb aquestes expectatives del lector, que espera que una dona o que una filòsofa parli i pensi sobre temes femenins, i això també hem de pensar que li hem de posar un filtre molt crític, què és el que s'espera en la filosofia o en la literatura d'aquestes pensadores, el que trobem és que la seva producció trenca qualsevol judici previ, o dit d'una altra manera, trenca qualsevol prejudici, i d'això també es tracta. I com podem aproximar-nos amb això? Doncs crec que una manera és mirar el que són els moviments feministes del Japó d'inicis del segle XX, i trobarem un petit ventall d'aquesta pluralitat i també d'un trencament d'estereotips i d'expectatives. Fixeu-vos, fa més d'un segle, si mirem a com des del nostre país miràvem cap al Japó, trobàvem, com ara també us he de dir, una combinació d'atracció i sospita. I clar, en aquell moment encara més, per què? Perquè el Japó havia viscut un procés ràpid i integral de modernització. És la dita, abans jo feia esment, Meiji, època Meiji, o restauració Meiji, o fins i tot hi ha pensadors de l'època japonesos que parlen de revolució Meiji, assolint al país gran part dels propòsits del que amb el nom Meiji significa mandat il·lustrat. Meiji significa això. Personatges, fixeu-vos, com Miguel de Unamuno, en aquell moment, principis del segle passat, criticaven la moda de la japoneserie. Per què? Era la moda per allò que era japonès. Si mirem el modernisme català veurem com arriba aquella moda. Des d'on arriba? Arriba des dels salons francesos, des de meitats del segle XIX, i Unamuno es queixava que això havia contagiat a tota Europa. Sobretot en llengua, en castellà, tant de la península com de les Amèriques, guanyaven també popularitat tota una sèrie de narracions que sobretot paraven atenció, posaven l'atenció en erotitzar les dones asiàtiques.
estaven de moda aquelles cròniques de viatge i clar, en aquest cas el viatger mira des de fora i mira d'aquesta manera combinació, deia atracció i sospita i sobretot veure-les a totes iguals. Aquí també, us recomano que si teniu interès, teniu curiositat, mireu tota una sèrie de cròniques sobre els viatges al Japó que va escriure el guatemalenc Enrique Gómez Carrillo. I, per exemple, té un títol d'una obra d'aquestes cròniques que ja ens dona, una imatge de com hem mirat històricament el Japó. Perquè el títol és El Japón heroico y galante, 1912. I el títol ja ens porta a un Japó que sempre és bifront. D'una banda, que és el que tenim, el Japó heroic, masculí. L'heroi en aquest cas, pensem, del samurai, que ell parla de la via del caballero, del bushido. I de l'altre tenim, evidentment, el Japó galant, feminitzat. Aquest títol del Gómez Carrillo ens dona ja el que jo anomeno des de fa anys i conceptuo com a geosexualitat, que és quan mirem el món i a les geografies i fem una representació cultural de l'altre, territorialment i geogràficament. El que fem és presentar-lo amb uns símbols culturals i normatius que queden categoritzats en territoris feminitzats o territoris masculinitzats. I això passa, evidentment, també en el cas del Japó. I en la mirada d'aquest turista, en la mirada del viatger. Perquè, clar, tenim aquesta via viril que té, evidentment, com a contrapart necessària la seductora, la d'aquesta feminitat uniforme. I, consegüentment, posa en circulació, i encara avui dia això es manté, l'ideal femení de la dona japonesa, que és el que resulta de la imatgeria de fèmines que a l'escriptor, per exemple, li apareixen com, fixeu-vos, mecàniques, equivalents en conducta i actitud, com si fossin totes una. Maniquins sense esperit, per tant, i sense singularitat. I aquest truisme cultural és, com us dic, encara arriba avui dia. I si no, mireu moltes portades de novel·les. Fixeu-vos què és el que representa i com es representa un estereotip i certs clixés i, evidentment, també un fetichisme orientalista. Una de les moltes coses, per tant, que aquest enlluernament oriental oculta als nostres ulls és la història material, tangible i plural, i molt plural, de les dones japoneses. I en el que aquí volem nosaltres ressenyar dels seus debats feministes. Per exemple, el 1912, hem dit que era quan Gómez Carrillo publica aquest El Japón heroico y galante. Doncs aquell any ja havia començat la singladura de la revista Seito, la publicació en aquest cas de l'Associació dels Mitjons Blaus, impulsada a la seva primera època per l'escriptora i feminista d'orientació liberal Hiratsuka Raisho. L'associació i la revista també, que començà a publicar-se l'any 1911, agafaven el nom de les Blue Stocking, sobrenom amb el qual es coneixia els col·lectius de dones angleses que als volts del segle XVIII es reunien i conversaven amb homes de lletres per compartir les seves reflexions sobre assumptes literaris i intel·lectuals. La iniciativa de Hiratsuka contrasta, i a un temps pot entendre'ns com la resposta natural de maduració envers, fixeu-vos, del debat que els intel·lectuals il·lustrats d'aquesta època Meiji tenien. Personatges importantíssims per a aquesta il·lustració com el Fukuzawa Yukichi, que ja parlava, fixeu-vos, de la qüestió de les dones, la qüestió de les dones, adoptant i adaptant al context japonès les idees, per exemple, d'un John Stuart Mill, de l'utilitarisme i de les idees que eren força avançades per l'època i per la filosofia d'una persona tan important com el John Stuart Mill, que de fet el va traduir l'any 1877. Es va traduir l'obra La subordinació de les dones, que és una obra de Mill de 1869.
Un altre insigne reformista, també d'aquesta època, de l'època Meiji, el Mori Arinori, criticaria, per exemple, fixeu-vos, la pràctica del concubinat, entenent que comportava el sotmetiment de la dona, convertint-la en aquest cas en esclava del seu amo, el marit, i en un més dels seus estris. Aquests reformistes liberals perseguien renovar la moral nacional segons el model de la il·lustració tutelant envers les dones. Ells decreten, parlen per elles, amb això podem dir que és aquesta il·lustració que tutela les dones. I es pot dir que aquest patró del nacionalfeminisme o d'aquest liberal feminisme que instrumentalitza pel bé de la nació o de la seva economia els drets de les dones. Però clar, trobem que elles, com la Hiratsuka, pensen, parlen, actuen per si mateixes. I per tant, la Hiratsuka respon i a la vegada també podem dir que manté una gran part d'aquesta trampa inherent a aquest feminisme liberal. Per un costat, com s'aprecia en llegir, per exemple, el manifest que inaugurà el primer número de la revista, la Seito, la filòsofa vindicaria rotundament que les dones havien de sortir del cercle subaltern. I us faig ara una petita lectura de com s'inicia aquella revista, amb el seu manifest. I escrivia Hiratsuka: al principi la dona era veritablement el sol, una persona autèntica. Ara ella és la lluna, una lluna descolorida i malaltissa, depenent de l'altre, reflectint el brill de l'altre. Per l'altre, la filòsofa seguiria al fil de pensadores de l'època. Fixeu-vos que Hiratsuka, com moltes d'aquestes primeres pensadores, no pensen aïllades en el Japó. Estan en contacte amb les veus més importants del feminisme europeu. En el cas de Hiratsuka és molt important com l'influeix l'obra de la sueca Ellen Key, que per exemple Key prioritzava la maternitat i la divisió del treball que en resultava. També, per exemple, seguia d'Ellen Key una línia, fixeu-vos, que portaria al Japó també les primeres introduccions del que són polítiques reproductives de caràcter eugenèsic. Què vol dir això? Una sèrie de polítiques reproductives per facilitar el bon naixement. Això comporta també molts problemes, per exemple, problemes que fins i tot es donen fins més enllà d'acabada la guerra l'any 45, en qüestions d'esterilització de certes persones. Això també ve d'aquella època, i aquí trobem la intervenció de Hiratsuka via una Ellen Key, que també a Suècia va ser una de les que va defensar aquest tipus de pràctiques eugenèsiques. La Hiratsuka defensa també, o la podem situar, o l'heu de situar, en el que podríem anomenar un feminisme maternalista. Un feminisme maternalista, això és una línia també que la podeu trobar a tota Europa. I clar, xoca molt clarament amb la postura d'altres pensadores. Per exemple, la poeta i a més filòsofa Yosano Akiko, que té un article molt interessant, 1916, que porta per títol Eliminar el biaix matern. I ella el que feia, Yosano, allà era remetre contra les tesis d'Ellen Key i per tant contra les tesis de Hiratsuka, que feia seves les tesis de la pensadora sueca, i la Yosano defensava, fixeu-vos, la condició humana igual d'homes i de dones, i les múltiples, per tant, facetes de cada individu. Qüestionen, entre moltes altres coses, la mistificació de la maternitat. Com escrivia, i us faig ara una lectura d'aquest text del 1916 de la Yosano Akiko. Ens deia ella: inclús després de ser mare, soc esposa d'un home, amiga d'un home, un ésser humà del món i súbdita japonesa. També soc un ésser humà que pensa, canta, escriu manuscrits, dissenya roba i cuina, i està subjecte a tots els treballs físics i mentals.
Si hagués de personificar la meva condició de vida, aquesta tindria innumerables noms. No es pot reduir només a ser mare. Amb aquest text, per tant, senzill, directe, la Lozano contraria aquest maternalisme que intueix clarament com inquietant còmplice del pensament antifeminista. És molt fàcil tancar només amb una de les dimensions a les dones. Aquest important debat, que és un debat sobre la maternitat, però en el rerefons el que hi havia era aquesta qüestió d'aquesta condició humana, o només mirar cap a les dones amb el cos sexuat per la reproducció, perquè en aquest important debat que es dona al Japó també s'hi suma una altra línia vindicativa i una altra possibilitat feminista, que és en aquest cas el del feminisme socialista, amb una pensadora que té ja, ens mostra un bagatge teòric molt sòlid. Parlo aquí de la Yamakawa Kikué. La Yamakawa, fixeu-vos, va traduir al japonès obres com El sexe intermedi, un estudi d'algunes tipologies transicionals d'homes i dones, 1908, obra d'Edward Carpenter. També va traduir Dones i socialisme, d'Auguste Bebel, o El comunisme i la família, d'Alexandra Kollontai, en aquest cas obra de 1921. I progressivament la Yamakawa, a mesura que anava fent aquesta tasca de traducció que és tan important i que anava per tant coneixent el corpus teòric socialista i marxista, criticaria d'una manera molt fèrria les activitats del que ella titllava com a dones burgeses, que serien aquestes, diguem, pròximes al cercle de Hiratsuka Raisho, o d'aquest feminisme maternalista o aquest liberal nacionalisme feminista. La Yamakawa li reprotxava encerclar-se en aspectes subjectius com l'amor romàntic i el matrimoni, preocupacions que a ella li semblava que només interpel·laven a les dones de classe mitjana i alta, i no pas a les dones joves, nenes en molts casos, adolescents, que llenguien treballant a les fàbriques tèxtils. Dones joves que va conèixer la Yamakawa molt directament, perquè es va preocupar per visitar-les, per parlar amb elles i per denunciar la seva situació i la perversitat, per tant, d'aquesta accelerada revolució industrial i capitalista al Japó de principis del segle. A les seves memòries, la Yamakawa explica que va ser l'any 1908, fent de voluntària sense ser ella cristiana, però era voluntària en unes activitats per Nadal, que fou conscient de l'esclavatge de les joves obreres i escrivia el següent la Yamakawa. Diu: sentia vergonya i ira. Les noies havien treballat tota la nit al costat de màquines eixordadores. Estaven pàl·lides i sense sang. Com se'ls podia dir que la vida que portaven se la devien a les benediccions de Déu i que havien de veure aquest treball esclau com sagrat i sant? Uns pocs anys després, aquesta Yamakawa, que té aquest interès per conèixer aquesta ombra de la il·lustració, i tota il·lustració i tota il·luminació té una ombra, i en aquest cas ombra que era a la vegada el motor de la modernització, les treballadores, en aquella època al Japó i ara també, sempre cal recordar-lo. Doncs uns pocs anys després d'escriure això, 1916, la Yamakawa polemitzaria amb un altre activista rellevant de l'època, la Ito Noe. La Ito Noe, diguem, a la seva molt curta vida, perquè va ser assassinada precisament per diríem com un servei paramilitar l'any 1923, va néixer l'any 1895, però amb la Ito Noe la Yamakawa té una polèmica, fixeu-vos, sobre l'acceptació o no de la prostitució privada o bé de la regulada a nivell estatal. Per Yamakawa, la prostitució autoritzada estava vinculada amb la pobresa i condonada pel patriarcat, per tant es situava amb l'abolicionista. La pensadora, de fet, reforçarà la seva perspectiva materialista quan s'integra justament amb una organització que abans jo ja feia esment, aquesta societat de l'ona roja o l'ona vermella, el Sekirankai,
que va tenir una molt curta singladura, precisament perquè es perseguia, que les dones fossin part d'activitat política, dos, que es manifestessin. Tot això comença amb les lleis de preservació de l'ordre públic, 1900. Les dones eren subjectes d'obligacions i no de drets, però per començar no eren reconegudes com a subjectes actius polítics. Per tant, aquesta societat, fixeu-vos, només dura de l'any 21 a l'any 25, 1921-1925, per aquesta repressió governamental. A més, la Yamakawa té escrits que us recomano moltíssim, alguns dels seus extractes els he pogut jo traduir, com per exemple un estudi sobre el feminisme de l'any 1928. I allà Yamakawa censurava, fixeu-vos, el binomi cultura masculina i cultura femenina per ser estèril. Ella va llegir la desigualtat en clau de pertinença dels homes i les dones bé a la classe opressora o bé a l'oprimida. I ens deia el següent, que és el que ara teniu a la pantalla. Ens deia: reclamar una cultura feminista, i ho posa, entre aquestes cometes, que garanteixi una quota d'igualtat i la participació només d'una petita classe de dones privilegiades en el centre del capitalisme, pot semblar progressista a primera vista, però dona espai al seu interior per un element reaccionari. Quan critica aquesta cultura feminista, està criticant aquella elit de dones que sí que ha arribat, però que no estan mirant aquelles que ni tan sols, per dir-ho així, poden veure el sostre. Poden veure el sostre, ho dic per aquests sostres de vidre que s'han de trencar, algunes ni el poden veure. Prova, per tant, també de que Yamakawa, amb aquesta mirada materialista, també ens reforça amb el que començàvem, que el feminisme és un internacionalisme, està en el fet que ella és una de les dones que participa, fixeu-vos, en la Lliga Pan-Pacífica de Dones, que l'any 1928 va congregar a Honolulu a dones europees, nord-americanes i asiàtiques per fer el què? Doncs fixeu-vos, per sumar esforços i discutir sobre el benestar de dones i infants en un context, aquells anys 20, que era un context també, com pot ser el nostre ara, i també les dones s'ajunten per això, per lluitar per la solidaritat, per l'entesa mútua, per la preservació de la pau. Una pau que sabem que de seguida es trencaria a Europa i també a Àsia. I Yamakawa no acaba aquí, no acaba en aquest moment. Fixeu-vos que a la postguerra Yamakawa serà la primera directora de l'Oficina d'Atenció a Dones i Infants del Ministeri de Treball de l'any 47 a l'any 51. Tenim, com veieu, a principis del segle XX, podem dir, o a vegades se'n diu que és la primera onada del feminisme, això podem discutir si coincideix o no, però per situar-nos doncs ja tenim una pluralitat de veus, o almenys, fixeu-vos, un feminisme més maternalista i que s'adreça més amb una postura liberal, i aquest més de caràcter materialista o socialista que representaria en aquest cas la Yamakawa. Evidentment, la guerra, el conflicte bèl·lic, doncs va comportar que aquestes vindicacions quedessin no només perseguides, us he dit que el govern perseguia aquest tipus d'organitzacions i d'activisme per part de les dones, sinó també és quedar en suspensió quan el que diem és el més urgent en molts casos és la pura supervivència. Després d'acabada la guerra, i sistemàticament i sobretot, jo diria que una vegada ja passa el que és la primera postguerra i el Japó comença a recuperar una situació econòmica una miqueta millor, doncs tornem a trobar, evidentment, tota una sèrie de debats interessantíssims en el si del feminisme.
Jo us vull portar, i ho parlava amb la Carme, de dir, bueno, no potser és més desconegut, no? Què és el que passa amb aquesta proximitat, no? En el nostre temps actual, perquè és veritat que s'ha parlat molt de les primeres pensadores feministes, o teniu més material, però jo crec que una miqueta menys de certs debats i de certes tensions també en el feminisme, com és el cas, fixeu-vos, del que és la recusació, per tant, el fet de que no va quallar al Japó el que és l'ecofeminisme. I també el porto perquè ara, novament, està al centre de l'ecofeminisme, perquè en principi tenim una més gran sensibilitat per la qüestió ecològica i mediambiental. Doncs fixeu-vos, i això també per trencar amb judicis previs o amb prejudicis. Les dones japoneses, el feminisme japonès, doncs té la seva raó de ser, té la seva agenda, i això es mostra de manera molt i molt clara precisament amb el cas de l'ecofeminisme, que irromp al Japó als anys 70 i 80 i que, com us deia abans, no va quallar. Per tant, al Japó les feministes recusen aquest ecofeminisme, i això ens serveix, com us deia, per tenir un cas paradigmàtic, per conèixer i reflexionar sobre els motius que van donar les mateixes pensadores perquè aquesta orientació especialment desenvolupada i projectada des del context molt particularment anglosaxó, doncs no arrelés als anys 70 ni 80. Per exemple, en un estudi ens diu Onabe que comprendre les peculiaritats d'aquest rebuig a una posició feminista que aleshores començava la seva singladura, doncs ens permet observar com i per què una idea ben desenvolupada en un país, o si voleu, Europa, sobretot França, i des de França, Estats Units, de tornada cap al Japó, doncs en aquest cas, com pot fracassar fàcilment a l'estranger a causa de problemes imprevisibles, ens diu Onabe, en gran mesura de calendari. Clar, més que de calendari són motius filosòfics, i són motius filosòfics que precisament connecten amb debats que es van produir entre les pensadores feministes que tot just hem repassat abans, que podem situar a la Hiratsuka, amb la Yosano Akiko, amb la Yamakawa Kikue, perquè clar, en aquell moment part de la impugnació que es va fer contra l'ecofeminisme que va defensar molt singularment la Aoki Yayoi, nascuda en 1927, morta l'any 2009, emprant Aoki nocions com, per exemple, la que ella anomenava principi femení, Yosei Genri, doncs aquestes van ser respostes, per si s'introduïa, entre d'altres coses, aquest, tancar a les dones amb, per exemple, la maternitat, o amb certes singularitats o categoritzacions habitualment posades al costat de les dones. I veurem, per tant, tot seguit, que intel·lectuals, filòsofes, com la Ueno Shizuko, nascuda l'any 1948, molt activa, jo us la recomano moltíssim, hi ha traduccions a l'anglès, per exemple, alguna cosa també en llengua castellana, doncs pensadores com Ueno van llegir aquell ecofeminisme com l'etiqueta, fixeu-vos, contemporània, amb la qual es podria filtrar el retorn a la defensa d'una suposada complementarietat entre allò femení, o allò que es pensa que és femení, i allò masculí. I d'aquí l'acceptació d'atribucions naturalistes, aquelles que consideren allò femení ancorat en determinats valors, en determinats atributs, com poden ser, per exemple, l'orientació essencial, innata, si voleu, cap a les cures o el cooperativisme per part de les dones, però també allò masculí en els seus contraris. Igualment és tancar els homes en determinats atributs i valors.
El fracàs, per tant, d'entrada d'aquest ecofeminisme es va veure en part el triomf, aleshores, anys 70 i 80, de la línia del feminisme que, davant la discussió novament al voltant de la igualtat o bé de la diferència sexual, va optar pel camí de minimitzar aquestes diferències entre homes i dones. Sobretot de què es tractava i com podem entendre aquesta recusació de l'ecofeminisme. Es tractava de fugir de la sempre present trampa de l'essencialisme. I aquest essencialisme el trobarem sempre amb aquesta sempiterna hipòstasi de fer equivalent les nocions de dona, i poso cometes per entendre que és una noció, i natura. Es temia, per tant, que aquest nou isme, aquest ecofeminisme, servís per restituir la ideologia antimodernista i reaccionària del feminisme essencialista i maternalisme d'entreguerres, d'aquell que hem vist abans, per exemple, amb la pinzellada de la Hiratsuka Reisho. I sobretot aquest feminisme essencialista i maternalista que va reforçar-se de manera claríssima durant el conflicte bèl·lic al Japó, del 41 al 45. Amb tot, ens cal precisament entendre primerament com es pensa aquest ecofeminisme. Abans us deia, la pionera al context japonès de l'ecofeminisme, qui li dona la benvinguda al Japó, és Aoki Yayoi. La presenta, per exemple, Hara Yumiko diu de la Aoki que és periodista, o bé la Sandra Buckley la presenta com a escriptora independent, freelance, crítica social. Bé, era moltes d'aquestes coses. Però sobretot aquí el que ens interessa és que va ser la responsable de posar les bases del seu enfocament primerenc i lògicament també del marc teòric en què es va produir després la impugnació d'aquest ecofeminisme. Les teòriques que com ella, com l'Aoki, tenyirien les lluites feministes amb les ecologistes, iniciaren les seves reflexions partint d'un ús simbòlic del concepte de natura. Òbviament, l'aparició de l'ecofeminisme i el seu rebuig frontal ressona en discussions que van molt més enllà de la teoria feminista, encara que també, de l'altra banda, es tracta d'una de les fites fonamentals de la reemergència dels moviments feministes al Japó després de superar-se, com ja comentava abans, els moments més crus i més urgents de la reconstrucció de postguerra. És aquest període, comprès en aquestes dues dècades, anys 70, anys 80, l'horitzó temporal que conforma les bases del que podríem dir ara aquesta segona onada del feminisme. Si abans hem dit, parlàvem de les pensadores Meiji i Taisho com de la primera. I en aquest cas, què és el que comporta aquest feminisme als anys 70 i 80 al Japó? Doncs desplega tota una sèrie de trasllats, de translacions, des d'una banda els moviments socials reivindicatius de les dones, cap a aquestes dones anar agafant posicions a les institucions. També passar de l'activisme cap a l'academicisme, també agafar posicions en l'acadèmia, les teòriques i les feministes, i també passar de les publicacions, que en principi eren publicacions d'una circulació limitada, fanzines, butlletins, cap al periodisme, per exemple, convencional, agafar aquestes posicions. Els moviments socials i l'ús que van fer les feministes japoneses d'aquests diferents canals i mitjans de comunicació al seu abast potenciaran que una part substancial de l'opinió pública comencés també a identificar els problemes, les preocupacions i les propostes d'un moviment feminista fluid i, evidentment, amb sensibilitats molt diverses. De nou, aquesta pluralitat. En el context d'un Japó que, fixeu-vos, anys 80 es projectava internacionalment
amb l'aval d'aquella retòrica, no?, del dit miracle econòmic japonès, les veus des del feminisme el que feien eren desvelaven les ombres del creixement sostingut i d'un capitalisme centralitzat dins l'Estat, que encara que sabem que als anys 90 ja seria molt i molt feble, va de seguida agafar-se al credo, a l'ordre neocapitalista, i per tant ja mostrava les anomalies congènites d'aquest neocapitalisme i també el seu posterior col·lapse. No només el col·lapse als anys 90, sinó també, si mirem ara la situació al Japó, doncs és una mica complexa, però ho entenem molt si mirem una miqueta cap a aquesta època, anys 70, anys 80. Doncs bé, dins aquest context és on hem de situar aquesta proposta ecofeminista d'Aoki. I amb ella batega una pulsió nostàlgica, en certa manera, que opera de manera anàloga en el que són les al·legories que podem trobar, sí, amb la idea de la mare de l'ecofeminisme, que és la Françoise Dubon, autora de l'obra Feminisme o mort, de l'any 1974, aquesta autora francesa. Us he de dir que em sembla que va ser l'any 23 o 24 que per primera vegada es va traduir al castellà l'obra de Dubon, que és dels anys 70, 1974. Doncs bé, us deia, Aoki agafa una part d'aquestes al·legories, com per exemple l'al·legoria Dubon de les grans mares. I això ho fa, i fa ella l'esforç precisament d'incloure alguns capítols en japonès d'aquest feminisme o mort Dubon, en particular el capítol Ecologia i feminisme, que l'inclou en un volum importantíssim de l'any 1983 que porta per títol Desenchufar 3, l'univers del feminisme. Sí? Desenchufar 3, l'univers del feminisme. Considerat, fixeu-vos, com el document fundacional per entendre quan apareix per primera vegada l'ecofeminisme al Japó. La Aoki coincideix amb l'autora francesa, amb la Françoise Dubon, en defensar, fixeu-vos, que l'ecofeminisme havia de ser la gran revolució kakumei, en japonès, del segle passat, del segle XX, i en advocar per la unió d'ecologia i feminisme com a instrument veritablement transformador que, entre d'altres coses, en la seva conjunció, ecologia i feminisme, no es deixaria absorbir pel sistema, com Aoki, i abans també Dubon, pensaven que havia succeït amb altres estratègies teòrico-pràctiques, no? Polítiques, tenint en ment elles dos, tant Aoki com l'abans, no? La pionera Dubon, que això li havia passat als moviments d'esquerres. Les coincidències entre una i l'altra doncs, tampoc no acaben aquí. Fixeu-vos que Aoki segueix la mateixa proposició que interpreta l'arribada de la modernitat com l'episodi que marca el punt àlgid d'ultratge de la natura i d'ultratge a les dones. Sí? I ens deia Aoki, una frase molt telegràfica però molt significativa. Escrivia el següent: civilització igual repressió de la natura igual alienació de la corporalitat igual menyspreu del sexe. Sí, la torno a dir, civilització igual repressió de la natura igual alienació de la corporalitat igual menyspreu del sexe. La fonamentació que segueix Aoki és coherent amb la tesi transversal que podeu trobar a tots els ecofeminismes, al marge de les seves declinacions i les tensions teòriques també dins de l'ecofeminisme. És a dir, és assegurar, fixeu-vos, que existeix una relació entre l'opressió de les dones i l'opressió contra la natura. Sí? Que existeix aquesta relació directa entre oprimir a les dones i per tant també oprimir el que és el medi natural.
també l'ecofeminisme d'Aoki concorda amb el de la Françoise Dubon a la defensa de la corporeïtat del cos. Sí? I aquí és molt important fixar-nos en el següent. Tenim tota una història, i és una història, per exemple, filosòfica, que la podeu resseguir, del que podem anomenar, en aquest cas amb Spellman, ella li va posar el nom de somatofòbia. Sí? Somatofòbia. Què vol dir això? És l'actitud negativa envers el cos. I aquesta somatofòbia es desplega en tota la història de les idees de l'antiguitat, sigui que mirem a Europa, sigui que mirem també en gran part al Japó. I s'aguditza sobretot amb la modernitat. Per què? Perquè amb la modernitat és quan trobem aquest dualisme epistèmic respecte al coneixement i ontològic. I ontològic que el que fa que és fer encara més abismal la separació entre ment i cos. I menysté les dones d'acord amb la tòpica motriu de que el que és incorpori, el que és desposseït de cos, és allò que és racional, que és logos. I les dones no som logos, som cos. De fet, perquè veieu un altre exemple, aquesta precondició del logos que és sense cos, que és precisament fòbic al cos i la corporeïtat, el que comporta també és que la figura de l'alteritat de l'altre, anomenis l'altra dona, anomenis l'altra natura, és justament una constant, i això l'ecofeminisme ho recull també. En definitiva, l'ecofeminisme, i aquí el que representa Aoki, proposa en aquesta, seguint els passos de Françoise Dubon, doncs una inversió dels principis. És a dir, el que vol fer Aoki és restituir, en aquest cas, el que ella denomina el principi femení. Defensa, fixeu-vos, per tant, restaurar allò que ha estat reprimit. I escrivia Aoki el següent. Diu, l'ecofeminisme converteix la sensibilitat de les dones com a éssers vivents i la seva feminitat, sei en japonès, que fins ara s'havia vist negativament. I el que fa és restituir i fer què? Convertir-lo en quelcom, ens diu Aoki, positiu, i cerca realitzar una nova forma de riquesa, menys industrialitzada, treballant i consumint menys. Això ho escriu Aoki any 84. Però l'autora, per tant, aquesta subversió de l'esquema civilitzatori i amb això també de la subordinació d'allò femení a allò masculí, que depèn per lògica, per ella, de què cal, com us deia abans, restaurar allò reprimit o, més en concret, restaurar cosmovisions que havien estat sotmeses. Per aquest motiu s'infereix amb molta facilitat que el que fa Aoki és revaloritzar el principi femení, que reposa en què? En recuperar concepcions del món premodernes. Recuperar concepcions del món premodernes. I com explica, en aquest cas teniu la cita ara a la pantalla, Yokoyama, Aoki revalorarà aquelles cosmovisions en les quals els dos gèneres, gender, conceptuats per ella com el pare cel i la mare terra, formaven una unitat harmònica. I mirem com ens sintetitza, en aquest cas, Yokoyama, la posició de l'Aoki Yayoi. Ens diu, el punt de partida de l'ecofeminisme d'Aoki és una cosmovisió, una visió del món, present en les societats comunitàries no occidentals i no modernes. Aquesta cosmovisió abasta els humans mitjançant una causalitat mística simbolitzada com el paracel i la mare terra, i reconeix l'existència de dos gèneres. Diu, és a dir,
Els éssers humans han construït una cosmovisió sistemàtica basada en el respecte envers la natura circumdant i l'han projectada en la seva estructura psicosocial i psicològica. El gènere, com a nivell simbòlic d'aquesta cosmovisió, defineix les diferències sexuals, biològiques i socials en la relació entre homes i dones. Aquesta dualitat de gènere a la societat real es manifesta en els conceptes culturals de principi femení i principi masculí, que coexisteixen en l'equilibri en les societats premodernes. Bé, fins aquí què és el que trobem? Aquesta mirada premoderna, aquest intent d'harmonització i sobretot una clau en l'ecofeminisme tant d'Aoki com el trobareu amb altres versions, la idea de la complementarietat. Si fins aquí tenim les tesis d'Aoki, ara hem de veure el que dèiem, per què es va respondre i quins són els arguments. I en aquest cas, com ja avançava abans, tenim en aquest cas les crítiques de la Ueno Shizuko. La Ueno va escriure moltes crítiques contra l'ecofeminisme d'Aoki. I de fet, moltes de les crítiques encara avui dia tenen sentit, si les recuperem en el nostre temps actual. Perquè sobretot ens posen sobre avís davant el perill de certes lectures, el perill de certes ideologies que darrerament també es presenten amb màscares ecologistes. Fixeu-vos, per Ueno, ella va advertir amb molta agudesa del que trobava que era problemàtic amb les tesis que hem vist d'Aoki, aquesta complementaritat, aquest mirar cap a aquesta cosmovisió premoderna. D'una banda, veia Ueno problemàtic les tesis d'Aoki quan aquesta, el que feia era doldre's dels resultats adversos de la industrialització moderna que havia convertit homes i dones en éssers andrògins. O també veu que és problemàtic la restauració defensada per Aoki d'aquest principi femení, o quan parla Aoki també, fixeu-vos, de l'ecologia del cos humà i de la seva natura interna, que en el cas de les dones, es significa sobretot en el que són les funcions reproductives i maternals. I aquí és on ja anem veient cap a on va la trampa. Per què? Perquè això serviria per reintroduir amb aquesta esquerda la ideologia maternalista. Però a més, Ueno va saber identificar de quina manera tornava a bategar en el debat la problemàtica que ja havien afrontat les feministes que hem vist primerament, les pioneres d'aquest inicis del segle XX, precisament coneixent el que va ser el debat al voltant de la protecció de la maternitat. Aquell debat tenia figures de les quals hem parlat abans. El feminisme maternalista defensat per l'abans esmentada Hiratsuka Raisho o per Yamada Waka o d'altres veus, o bé també des de l'igualitarisme individualista, com el que podia representar Yosano Akiko, o bé des del comunisme, que també va intervenir amb la figura de la Yamakawa Kikué, perquè de fet Yamakawa era qui intentava deslliurar-se finalment d'aquests termes disjuntius, dona com a mare o dona com a ésser humà, i el que deia, i abans hem repassat, és dona també pot pertànyer a classe oprimida, però també ser part de la classe opressora, No hi ha dubte que les raons de pes que Ueno va saber detallar romanen moltes d'elles incòlumes, malgrat el temps que ha transcorregut. Sempre que reneix un feminisme que s'empara en la diferència, sempre que trobem això, diferència biològica, reproductiva, ontoètica o etnoculturalista, sempre reapareix el perill de que torni al tradicionalisme reaccionari. I en el cas japonès emergeix el que la Ueno anomena orientalisme invertit o revers. Què significa això? Doncs significa
o podem posar-li com a sinònim autoorientalisme, sí? Això és la significació d'aquest orientalisme invertit o revers, és a dir, l'autorepresentació orientalista en el fons de les teories de la japonesitat, i aquestes teories tindran un rol precisament fonamental en aquestes declinacions feministes que s'adrecen cap a protegir aquesta ecologia premoderna cultural japonesa. Aquest mecanisme opera d'acord amb Ueno, amb aquest orientalisme invertit, però per exemple, si mirem a crítiques que fan pensadores com la Mira Nanda a ecofeminismes significats com el que representa la Índia Vandana Shiva, també allà el que Mira Nanda crítica és aquesta qüestió de la diferència tercermundista. I clar, això ens serveix, orientalisme o autoorientalisme i tercermundisme, doncs, per veure com amb aquestes màscares es pot donar servei a sacrificar l'emancipació de les dones a fi de protegir diferències culturals, religioses i identitàries. I al respecte, fixeu-vos com ens ho explica la Ueno. I escrivia Ueno el següent: l'orientalisme té gènere. Sens dubte, els homes orientals són afeminats per l'orientalisme. Què vol dir això? Europa, Occident, mira cap a l'home oriental i el mira amb un prisma feminitzat. Diu, les dones orientals resulten doblement afeminades, amb la mirada, representant d'aquest eurocentrisme, però a més perquè elles són dones i elles ja són fèmines. Diu, consegüentment, diu Ueno, si un home europeu és un ésser humà real, els orientals han de ser o dones o homes afeminats. Quan les dones orientals protesten contra els seus homes ja afeminats en una situació de doble colonització, tenen dues opcions frustrants: que els homes orientals les censurin per ser agents del colonialisme occidental o ser forçades a unir-se a la lluita contra els colonialistes occidentals per compartir el mateix destí que els homes. Diu, la segona opció sovint significa donar suport al patriarcat. En aquesta lluita anticolonialista, les dones sempre són explotades pels homes, com en el cas, per exemple, fixeu-vos, de l'ús forçós del vel per les dones promogut pels fonamentalistes islàmics. Al Japó, dels anys 80, es va traduir en una crítica de la llei d'accés igual al treball escrita per una dona en defensa de l'ecologia de la cultura. La dona japonesa doblement feminitzada després es troba amb què? Amb aquesta paradoxa. Si ella vol obtenir una sèrie de drets iguals, aquest home afeminitzat per part de la mirada eurocèntrica l'impedeix això, l'impedeix arribar a aquests drets fonamentals i sobretot a aquesta igualtat. Per què? Perquè l'acusa de posar-se al costat del colonitzador. I aquí ens trobem a les dones en aquesta paradoxa. Ueno fa referència precisament al tema dels fonamentalismes islàmics. Aquí ens pot venir al cap el que era encara molt viu de la situació a l'Iran, a l'Iran. Però també fa referència ella que aquesta llei dels anys 80, que va ser la primera llei que establia al Japó precisament aquesta llei d'accés igual al treball, que va ser molt criticada per part del conservadorisme i de fet del Partit Liberal Democràtic, gairebé sempre al govern i ara també amb una primera ministra, i es deia que no s'havia de garantir aquesta igualtat en el món laboral per protegir l'ecologia de la cultura japonesa. I quina és aquesta ecologia? Doncs suposadament, per qui defensa això,
el fet de que homes i dones han de ser i mantenir-se desiguals, també a la feina. En definitiva, era esperable, com estem veient, que una part dels feminismes i de les feministes reaccionessin davant de l'ecofeminisme. Per què? Perquè les ubicava justament en aquesta paradoxa que ens descriu la Ueno Shizuko amb precisió. Cal advertir, per tant, que els perills que comportava un retorn mediambientalista a la lògica de la maternitat s'hi afegia, a més, com va passar als anys 30 i als anys 40, perquè tot diguem que té un cicle de retorn, per dir-ho d'aquesta manera, la seva conjunció amb un moment en el qual el Japó torna a tenir, aquells anys 80, un retorn de l'identitarisme nacionalista. Això succeïa just al principi d'una dècada, aquesta dels anys 80, en què, com per exemple, subratlla perfectament Kanai Yoshiko, el Japó es feia conegut com una superpotència econòmica, com ho va resumir aquest lema de el Japó com a número 1. I s'iniciava precisament el qüestionament del model de modernització europeu nord-americà. I es recuperava també el japonisme, aquestes teories de la japonesitat que emfatitzaven la tradició i la identitat nacional. Les feministes japoneses que van dir no als problemes que plantejava aquell ecofeminisme, doncs tenien la seva pròpia raó de ser i tenien la seva pròpia història. Havíem vist en nombroses ocasions de quina manera una teoria moderna, quan el que nosaltres estem parlant postmoderna, si la situem als anys 70 i 80, era cooptada per les mai desaparegudes teories premodernes. Per tant, el rebuig a l'ecofeminisme no únicament retrotreia el record dels debats feministes d'aquesta primera onada sobre el tema de la maternitat, sinó també posava sobre avís respecte al japonisme, que un pensador, el Tosaka Jun, deia que era la ideologia japonesa, i de fet deia que el japonisme era la forma que el Japó tenia el feixisme. Això ho deia als anys 30. En definitiva, per tant, l'ecofeminisme d'Aoki obria un canal per ressuscitar els principis en què s'aixecava aquesta mateixa doctrina del japonisme feia un segle. Com demostrava en Tosaka, la ideologia japonista d'aquella època no només es constituïa en la inculcació educativa i social d'una consciència militarista primordial per als somnis imperialistes japonesos, sinó molt significativament, fixeu-vos, en l'agriculturalisme, l'acceptació de la vida rural davant el que es veia que era una vida urbana absolutament decadent i corrompuda, evidentment per la modernitat, l'irracionalisme idealista, l'antitecnologisme i el familiarisme. I precisament el japonisme podia estar de nou emmascarant-se amb aquest ecofeminisme espiritualista i tradicionalista que una part del feminisme com el de Ueno van criticar. Per concloure aquest petit viatge que ens ha portat per dos moments que són molt significatius per entendre alguna cosa o almenys una pinzellada dels moviments feministes i vindicatius al Japó. Hem de tornar a com l'iniciàvem. Hem de situar les diferents línies del feminisme japonès, el nucli mateix del feminisme com a teoria política que representa el més genuí internacionalisme. Hem de pensar, hem de conèixer amb les pensadores feministes japoneses. No només per conèixer la seva realitat, sinó per tenir eines per conèixer la nostra. Per mi sempre és una manera d'aprendre, no només d'elles, sinó amb elles. I per això, justament, reivindico una vegada i una altra la traduïbilitat de les seves idees.
trencar amb la idea que són tan estranyes que no les puc entendre o que a mi no m'interpel·len. Crec que sí, podem fer aquesta traduïbilitat de les idees. Aquesta traduïbilitat de la que parlava el pensador que us comentava abans, el Tosaka Jun. I ho feia, fixeu-vos, en referir-se a la literatura i la filosofia mundials, i que està il·lustrada perfectament quan una s'aproxima també a conèixer els moviments feministes japonesos. Perquè penso, i amb això segueixo la seva lletra, penso com ell quan escrivia el següent, ens deia: el que importa és que qualsevol pensament o cultura real ha de poder-se traduir globalment dins d'un significat més ampli. Si les categories del pensament i la cultura d'una nació o d'un poble no poden traduir-se com a categories, no són veritables. De fet, així com la literatura veritable és literatura mundial, si una teoria o una filosofia només pot ser entesa per un poble o pels ciutadans d'una nació, aquesta és, sense excepció, un frau. Per tant, convido a aquesta aproximació i a reivindicar el feminisme com el més genuí dels internacionalismes, evidentment incloent a les dones japoneses. I amb això us dono les gràcies per escoltar. Gràcies. Moltes gràcies, Montse. Bé, obrim ja directament el torn de paraula, si us sembla. Com veus el Japó, el futur del Japó, amb els nous detalls? Aquesta pregunta parla del futur? Sí, parla del present futur. Vale, perquè jo amb això del futur crec que podem pensar cap a on van les coses, però certament sempre seran molt diferents a com les pensem. Doncs mira, ara mateix el present és tan incert com és el nostre, sí? Però la particularitat del Japó, per dir-ho així, i per ser molt simplista, és a dir, vaig a ser molt simple, és el fet que continua presentat per Estats Units. Hem d'entendre el passat, hem d'entendre què és el que va passar a l'any 45, l'ocupació, això no se'n parla, però hi ha una ocupació fins l'any 52, i aquí comporta, sí, que tu ets un país, diguem, que és aliat d'un Estats Units, però també a la vegada això el que fa és presentar-te, sí? I ara s'ha demostrat, no? És a dir, Trump, amb la qüestió dels arancels, doncs, ha demostrat que és possible novament parlar de tractats desiguals i imposar amb un Japó. I a més riure's d'ell, no? Aquest present vol dir que potser el Japó ha de o bé continuar sota aquest precinte nord-americà, o bé, clar, si agafa l'altra línia, doncs és emancipar-se i potser també aproximar-se a la Xina, que és el seu veí i que està determinant, sense ser una potència, en el sentit de no ser una potència en el mateix estil d'Estats Units, doncs sí, una hegemonia eminentment política, i també hi ha una veu importantíssima en el que és la política mundial o la societat mundial. Això seria una miqueta, dic simplísticament, Sí? Amb el tema de les dones, doncs ara el que tenim és almenys diguem que una suspensió de les coses que fa uns anys anaven tímidament modificant-se. I dic tímidament i no precisament tenint al darrere el feminisme. Per exemple, segur que algunes coneixeu el Womenomics de Shinzo Abe. Porta la paraula dona i economia. És un exemple del que la ONU diu que és el patriarcat travestit. Què vol dir això? Sembla feminisme, però no ho és. Sí? Sembla una cosa, però no ho és. I per què? Perquè simplement el que es deia és tenim dones molt formades que no estan del tot formant part de
la força de treball del Japó. Es deia que estaven poc infrautilitzades, de fet, i de fet és literal, infrautilitzades. Anem a integrar-les. Com ho fem? Doncs fem algun tipus de, com us diria, cosmètic ajut, per exemple, amb el tema de què és el que passa quan una dona es tenen fills. Perquè la dona japonesa el que feia és, quan tenia fills, deixava la feina. I quan tornava, al cap dels 7 anys, feia feines mal pagades, clar, no havia pogut desenvolupar la seva professió, els estudis i la seva formació professional. Clar, tot això està molt bé, però tot això és un pensament neoliberal. Si demà no es necessiten les dones per ser força de treball, perquè per exemple canvia i de cop i volta canviés la qüestió de la natalitat, les dones serien novament, amb un altre argument, tornades a casa i tancades a casa per ser l'àngel de l'hogar. Això que podia semblar, com us dic, aparentment feminista, no ho era, amagava tot això i amagava també una altra cosa, limitar l'entrada, per exemple, de migració. Tu necessites, per mantenir un nivell de creixement econòmic, una sèrie de, com us dic, de força de treball. No tens el reemplaç, diguem, per la qüestió de la natalitat, i per això es deia que les dones havien de tornar perquè estaven molt ben formades, etc. Molt bé. Una part d'això era no volem tenir certa migració. L'època que ha entrat, sabem, ja ens consta, que hi ha manifestacions al Japó contràries a certs col·lectius migrants. En fi, que la situació ara mateix és una miqueta complexa, però per les dones jo crec que és adversa, o més adversa fins i tot que amb aquest feminisme emmascarat que no ho és pas. Sí. En fi, o sigui que he fet una miqueta política internacional i una miqueta aquesta qüestió. Gràcies. Referent a Ono Shishuko, hi ha una cosa que jo no he acabat d'entendre, que és aquesta visió occidental de l'orientalisme de l'home afeminat. Això no ho he acabat d'entendre. No has acabat d'entendre? És molt fàcil. El que passa que les filòsofes, els filòsofs en general, a vegades són massa abstractes. No, però en què es basa per dir això? Jo t'explico. diré una cosa, he viscut 7 anys amb una família vietnamita i he tingut cunyats també europeus i no he tingut mai aquesta visió feminada de l'home oriental. No, però això ho has de situar d'una altra manera, sí? És a dir, no és la teva visió. Evidentment jo ja pressuposo, que normalment nosaltres no fem aquesta projecció sobre el nostre veí o la nostra veïna o el nostre amic que és asiàtic, però del que s'està parlant és d'una altra cosa. Sí que hi ha una ideologia feminitzant de l'altre. Àsia ha vingut a representar l'alteritat, i aquesta alteritat se li ha donat habitualment una alteritat que és contrària a la identitat. A Europa, les potències europees, que el que van fer va ser colonitzar una gran part del continent asiàtic, en aquest afany expansiu i colonitzador, feminitzaven en el sentit de representar d'aquesta manera, no que fossin feminitzats, sinó com represento l'altre. El colonitzador representa la virilitat, i la virilitat en el sentit de virilitat, conflicte, militarització, guerra, imposició. I l'altre és aquell que queda submès. Funciona, i és el que explica Bueno, aquesta manera de què? De mirar amb una clau patriarcal. Però és una representació. Què és el que passa? Que a vegades les atribucions que tu et dona un tercer, si són constants,
tu les naturalitzes, i d'aquí ve l'autoorientalisme. Això és molt humà. Als anys 80 ja és una mica agosarat. No ho creguis, no ho creguis, perquè quan per exemple, quan passa allò de la llei i parla d'ecologia de la cultura, una part d'aquest discurs ha agafat atribucions que tu les pots trobar que no eren pròpies del Japó, sinó que venien de fora. És això el que passa. És un procés molt complicat d'explicar, i no en una conferència no podem entrar, sí? Però mira, t'ho porto amb un exemple molt fàcil. Quan tu eres petit, doncs et podien passar que algú et digués què ets, i una vegada i una altra, i tu ho assumeixes com a propi. O imagina't que fos al contrari, que algú t'hagués dit no serveixes per res, no serveixes per res, no serveixes per res, t'envia una categorització. Al final tu l'assumeixes com a pròpia, encara que no ho sigui. És aquest mateix procés i el fem les societats. Si a tu t'estan dient que tu ets inferior o que tu ets justament l'alteritat, tu no ets racional. Us deia abans, les dones portem a sobre encara avui dia que la nostra manera de ser és l'emoció, l'emotivitat. A mi m'ho diuen a conferències, diu, però per què us dediqueu a pensar quan sou tan bones amb les emocions? Perdona? No em diguis què és el que jo soc, però jo soc, això ho puc assumir, i les dones assumim això. Ho autoassumim, en ocasions no som conscients, però és allò, la cura, el cooperativisme, demostrar sempre que som millors, no permetre'ns ser dolentes, saps? Això és el que Ueno està mirant aquí, però és un procés històric, i clar que es manté, i tant que es manté, i es manté i el podem veure de moltes maneres. Us deia jo abans, agafeu un llibre qualsevol i mireu la portada. El llibre pot ser una novel·la que et parli d'una qüestió de ciència-ficció, sortirà o una geisha o un samurai. I això és part d'aquest orientalisme. I també, quan el Japó a vegades es projecta com a turisme, també ho fa amb aquesta clau. La simbologia també és aquesta. Però, en fi, és un tema molt complex. Més preguntes? Jo no vull fer una pregunta, però m'agradaria fer una reflexió referent a el que s'acaba de parlar, que estem, diguem, comparant la submissió i el poder dels altres al feminisme, o no al feminisme, a la feminitat. Vull dir, això no hi estic d'acord. Vull dir, a què te refereixes? Em refereixo, és que tu deies abans que els homes orientals, diguem, s'estaven feminitzant, i clar, d'alguna manera ho estàs comparant com que les dones estem, hòstia, és que m'acosta explicar-ho això, que les dones som inferiors, m'entens? O sigui, no, és tot el contrari, et diuen que ets inferior. No, et diuen. Això, o sigui, el que diu Ueno és, es va simbolitzant. Correcte. Sí? Sí. Et van marcant. I tu al final pots assumir aquesta submissió. No, jo ja t'he entès això perfectament. Sí. Però esclar, admetes aquesta submissió perquè els homes es feminitzen, no es feminitzen, o sigui, es tornen més femenins, diguem-ne, perquè són menys poderosos. No, l'europeu el mira com a feminitzat. Ja t'he entès, sí. És que no m'has explicat. Sí? Perfectament és això. No és que siguin, sinó l'europeu és la identitat patronal, per dir-ho així. Correcte, però... I agafa característiques, digue-li, virils, masculines. Sí, però al fer, diguem, femení a l'home, l'estàs comparant amb la dona, que també som inferiors. Aquí està la clau. Aquí està la clau. Exacte. Aquí és on jo no estic d'acord. Això històricament és així.
És a dir, la mirada patronal mirava aquesta alteritat amb aquesta clau feminitzant. Sí. I si anem a això, als llibres, mireu la literatura, mireu, no sé, les òperes, mireu a tot arreu, i encara aquest truisme cultural funciona. Sí, ja. Ens agrada o no, però el trobem, és un truisme cultural. Bueno, doncs jo crec que hem de treure aquesta imatge. Totalment. L'hem de treure, perquè a mi m'estava molestant, m'entens? Sí. Quan ho anaves dient jo me molestava això, sentir això. Però bueno, és que això és el que fa també la filosofia, molestar. Sí, clar. I trencar miratges, Sí. Trencar miratges. Sí. I molestar-nos, és a dir, escolta, alguna cosa no funciona. Sí. I les paradoxes i les contradiccions ens diuen, doncs, en fi, que no funcionen i que no és tant de mirar el passat, no, és que això encara és viu, ens agradi a vegades reconèixer-ho o no, ens agradi reconèixer-ho o no, i les trampes en les quals estem, era el que deia, nosaltres mateixes, les dones, caiem en aquesta trampa de projectar que som més solidàries, més cooperatives, que no podem... Això és una cosa que està inculcada, no? Abans ho comentàvem amb la Carme. Una cosa és que ho assumeixis i una altra cosa és que t'agradi, m'entens? El que passa que se'ns inculca, és una part educativa clar, totalment, també. Aquí estic totalment d'acord amb tu. I això ho hem de trencar, i per això el feminisme trenca això, o almenys et fa pensar, o diguem que el cristall te l'embruta perquè és, no és tot tan clar, no és tot tan, diguem, tan ben encaixat com sembla, no ho és pas. I fixeu-vos, les pensadores japoneses obren unes línies crítiques magnífiques per entendre la seva història, però a mi almenys, a mi m'han ensenyat moltíssim i m'ensenyen això, a veure aquestes contradiccions també, i a mirar-les, i mirar cap a la meva cultura i veure, doncs, en fi, que també estem més a prop, el que us deia, més a prop que no pas lluny de les lluites, vindicacions i moviments feministes al Japó, tant els antics com els moderns. Perquè, per exemple, els antics, jo sempre faig la comparativa, si mireu què és el que ens va passar a les dones a la Segona República i el que va passar al Japó en el moment en què aquí tenim guerra civil i allà esclata la guerra del Pacífic, ostres, és el mateix, és a dir, allà teníem aquella democràcia taisho, aquests moviments molt actius amb uns debats, i això, pum, va caure, i va caure en una guerra. Aquí va passar el mateix. Us deia jo, quan apareixen les dones amb el Front Popular i amb aquella plaça de toros de Madrid, i a dir, ostres, aquí estem celebrant això. Era l'any 36, en setmanes, aquelles dones tornarien a estar institucionalitzadament amb una submissió. I això també ens situa en què? En què el que tenim de drets no dura sempre. La història ens ensenya que hem de cuidar el que hem anat assolint, perquè es pot perdre de la nit al dia. I en un obrir i un tancar d'ulls. O sigui que, en fi, que gràcies. Per això és important tenir espais com aquest. I tant. Moltíssimes gràcies, Montse, i crec que es mereix un fort aplaudiment. No, a vosaltres. Gràcies a tots i a totes. Que vagi molt bé.